és un càrrec que evidentment li traurà molt de temps de l'alcaldia, però confiem que pugui treballar i estar igualment per la nostra ciutat. Jo el que sí que voldria fer és recordar-li, a ells que els agrada tant tirar de retrovisor, que quan Manel Ferrer era alcalde, ell se'n cansava de criticar i criticar i criticar que Manel Ferrer tingués dos càrrecs, que fos alcalde i president del Consorci de Salut. Ara resulta que ell està tenint 3 càrrecs: alcalde, president del Consorci de Salut i delegat del govern a les Terres de l'Ebre. A més, també va dir que ell com a màxim hi estaria 8 anys, també va faltar a la veritat, i també es parlava molt de transparència, de parets de vidre a l'Ajuntament, res més lluny de la realitat.